Tots hem experimentat por a la nostra vida, sobretot quan érem nens. En aquell moment, anàvem cap als nostres pares per protegir-nos de l'objecte que ens feia por. Am experimentat. Al 10è capítol de Sant Mateu està dedicat als discípuls de Jesús. El Senyor els envia a una missió i els dona unes pautes per complir la seva tasca i els enforteix. Aquí us vull assenyalar 3 punts perquè cadascú examini la seva pròpia vida. Primera, no tinguin por. Segon, pregoneu des dels terrats. 3. Enfrontar-nos al mal. Primera, no tinguin por. Hi ha una falsa por i una veritable por. Els deixebles no han de tenir por d'aquells perseguidors humans que puguin matar el cos perquè tota la seva existència física és a les mans de Déu i és preciosa als ulls de Déu. La nostra vida és molt més gran que la d'un barbari. Cal, doncs, donar importància al Creador i no a les criatures al món. Segon, pregoneu des dels terrats. Els deixebles de Jesús han de ser francs i clars. La llum del missatge evangèlic no ens permet refugiar-nos en racons foscos per ocultar les nostres pors i infidelitats. Demanem la veritat. Zaqueu, recaptador d'impostos, es va aixecar i va proclamar la veritat de la seva vida. Abans que Jesús entrés a la casa de Zaqueu, no tenia la força per dir la veritat. Així doncs, per proclamar la veritat sense por, cal obrir el nostre cor a Jesús i deixar que ell entri a la nostra vida. Mirem a dintre del nostre cor. Qui té l'última paraula? Jesús o el món? 3. Enfocar-nos al mal. Negar els ensenyaments de Jesús és com negar Jesús mateix. En les Sagrades Escriptures veiem com el mal sempre va contra Jesús. Proclamem que som deixebles de Jesús, però al mateix temps, moltes vegades, fem el contrari del que ell ens ensenya. Això és incoherent. Com puc complir l'Evangeli acceptant Jesús davant dels altres? Estimar Jesús significa acceptar els nostres germans, pares, mare i dona, fills. La nostra situació de vida actual, tant negativa com positiva, etc. Per la qual cosa acceptem Jesús com a fill del Pare que és al cel. I no neguem els altres. Cal que
fem un nou monde de felicitat e alegria acceptando tot com a regal de Jesus. Per tant, no tingueu por, perquè Jesus